Doncs sí. Avui ens reunim per escenificar la mort i l'enterrament del riu Siurana. El riu Siurana mor cada any en arribar a l'estiu. La causa de la seva mort és l'espoli de l'aigua, que des de la seva conca es trasbassa a la riera de Riudecanyes. Aquest trasbassament suposa més d'un 90% de l'aigua que recull el pantà de Siurana i com a conseqüència el riu queda sec, els aqüífers baixos, els pous buits, els pobles tenen problemes d'aigua i la flora i la fauna del riu es veuen greument afectades. El priorat, que ha adoptat models de creixement respectuosos i sostenibles, paisatge que opta a ser patrimoni de la humanitat, el riu té nivells de protecció ambientals altíssims. S'ha adherit a la xarxa europea de turisme sostenible. No pot permetre impassible que aquest trasbassament deixi any rere any el seu riu sense aigua i comprometi el seu futur. És del tot incomprensible que pel manteniment d'uns interessos privats es mantingui l'espoli i l'explotació d'un bé públic, com és l'aigua, contradient totes les normatives ambientals. Al priorat pensem que és necessari i possible revocar la injusta i caduca concessió, que data de principis del 1900, i resoldre els problemes d'aigua del camp amb alternatives més actuals i de menor impacte ambiental. Demanem molt més que un cabal ecològic, que garanteixi la vida del riu. Demanem una gestió pública, justa i transparent de l'aigua i poder exercir el seu dret de la conca a decidir l'ús de l'aigua. Volem el riu Siurana viu.